Passem al punt número 4, que el del dia fa referència a una moció del Partit Socialista del País Valencià PSOE contra el projecte de llei del sector elèctric del Govern d'Espanya i sol·licitant que se modifiqui. Té la paraula Vicent. Tens la paraula, Vicent. Primer vas a llegir-la i després en els comentaris, si voleu. Las cooperativas eléctricas son entidades de economía social cuyo objeto es la distribución, comercialización y o producción de energía eléctrica, actividades que desarrollan de forma ininterrumpida desde principios del siglo pasado. Las primeras cooperativas eléctricas en la Comunidad Valenciana se constituyen a principios del siglo XX para hacer llegar la energía eléctrica a ámbitos alejados de grandes núcleos urbanos donde a las grandes empresas no les resultaba económicamente rentable en ese momento invertir en las instalaciones necesarias. A mediados de dicho siglo existían casi 2.000 cooperativas de distribución de energía eléctrica en España, la mayoría de las cuales han desaparecido, desplazadas o absorbidas por las grandes empresas eléctricas. Hasta la actualidad solo han pervivido 20 de ellas, 16 de las cuales están en nuestra comunidad, lo que es una muestra más de la solidez y arraigo que el movimiento cooperativo tiene en nuestra tierra. Concretamente en Museros somos poseedores de la Cooperativa Eléctrica de Museros con 100 años de existencia, que en este año 2013 celebra su centenario de su fundación un 13 de agosto de 1913. La cooperativa eléctrica actualmente cuenta con 1.500 socios y 1.650 abonados, que se benefician de una mejor calidad de servicio con respecto a las grandes eléctricas, así como de precios más competitivos que en definitiva redundan en beneficio de todas las vecinas y vecinos de nuestro pueblo. Las cooperativas eléctricas, además de tener precios competitivos, desempeñan una importante labor social en beneficio de los habitantes de los municipios en los que desarrollan su actividad, destinando fondos para facilitar el acceso a la educación, a la cultura, al deporte, a Internet, y colaborando económicamente con centros y asociaciones de discapacitados, personas mayores y ONGs. El Gobierno central aprobó el pasado mes el proyecto de ley del sector eléctrico, presentándolo en el Congreso el día 24 para su tramitación por procedimiento de urgencia. Este proyecto afecta tan gravemente a las cooperativas eléctricas que desaparecerían si el texto se aprobara en su versión actual, ya que, punto 1, el artículo 6.1, apartados E y F, establece que los distribuidores y comercializadores serán sociedades mercantiles, lo que excluye a las cooperativas eléctricas de ambas actividades. El artículo 12, apartado 1, se impone la separación jurídica y funcional de actividades de distribución y de producción y comercialización, actividades que hasta el momento puede realizar una misma cooperativa. En el apartado segundo de este artículo se establecen las condiciones de excepcionalidad para que un grupo de sociedades pueda desarrollar las distintas actividades mediante sociedades diferentes, excepcionalidad fácil de conseguir para sociedades mercantiles y prácticamente imposible para cooperativas. El artículo 12, apartado 4, se establece que las condiciones de excepcionalidad antes referidas no serán aplicables a las empresas con menos de 100.000 clientes conectados a sus redes y cuya contribución anual regulada sea inferior a $500.000 de euros. La mayoría de las cooperativas no pueden acogerse a este artículo por exceder la mencionada retribución anual, concepto que incorpora este proyecto de ley pero que no figura en la Directiva Europea. La Directiva 2009/72 del Parlamento Europeo y del Consejo sobre normas comunes para el mercado interior de electricidad, en su artículo 26.4 establece explícitamente la posibilidad de que los Estados decidan que la separación jurídica y funcional de actividades no se aplique a las entidades que suministren energía a menos de 100.000 clientes conectados. Por tanto, hay cobertura legal para que las cooperativas puedan seguir operando como distribuidoras y comercializadoras. Por todo ello, el Grupo Socialista presenta para su consideración y aprobación por el Pleno los siguientes acuerdos. Punto 1. Que el Ayuntamiento de Museros inste al Gobierno de España y a las Cortes Generales a modificar el actual proyecto de ley del sector eléctrico para que, en su articulado o en su disposición adicional, reconozca explícitamente que las cooperativas de consumidores y usuarios
podrán seguir realizando las actividades de distribución, comercialización, producción y servicios de recarga energética de energía eléctrica. B. Las condiciones de separación jurídica y funcional establecidos en los apartados 1 y 2 del artículo 12 no sean de aplicación a las cooperativas de consumidores y usuarios, ni a las entidades de menos de 100.000 clientes conectados a sus redes, de forma que las cooperativas puedan seguir prestando sus servicios como lo vienen haciendo hasta la fecha. Punto C. Las cooperativas de consumidores y usuarios que realicen la actividad de distribución pueden tomar participaciones en empresas que realicen actividades de producción, de comercialización o de servicios de recarga energética, siempre que estas últimas tengan la condición de sociedad cabecera del grupo y adopten algunas de las formas admitidas en la legislación cooperativa. Y punto D, que se eliminen las transitorias cuarta y quinta. Que el Ayuntamiento de Museros inste al Consejo de la Generalitat a tomar las medidas necesarias, incluidos los posibles recursos judiciales contra la ley del sector eléctrico u otras normas jurídicas para salvaguardar la utilidad económica y social de las cooperativas eléctricas. Bé, anem a veure. El Partit Popular va votar a favor. Jo crec que no se trata de fer un concurs de mèrits a veure quin grup està més compromès o més vol o més apoya a la cooperativa elèctrica de Museros, perquè jo crec que la cooperativa elèctrica de Museros és de tots els muserencs i de tots els partits estem compromesos en ells i volem ajudar-los i volem apoyar-los i anirem a muerte, i aquest és el motiu per el que, a pesar de que és un projecte de llei fet per el govern del Partit Popular, la cooperativa del meu poble que no me la toquen. Anem a veure, dues coses, observacions que crec que no han caigut en elles. Primera, no totes les cooperatives són de la Comunitat Valenciana, n'hi ha 16 cooperatives de la Comunitat Valenciana i 2 de Madrid. En l'Assemblea General celebrada en febrer o en març d'enguany en la Casa Cultura eren les 2 cooperatives també de Madrid, o sigui que són 16 de la Comunitat Valenciana i 2 cooperatives elèctriques també de Madrid. Total, 18 cooperatives. I sobretot hi ha una cosa, aquest és un projecte de llei que està en tràmit i representants de les cooperatives elèctriques valencianes i de Madrid, de les 18 cooperatives, estan negociant en els grups parlamentaris, concret, ara en aquests moments en el grup popular del Congrés, una sèrie d'esmenes que en el cas de prosperar se quedaria la cosa com les cooperatives i nosaltres volem. Jo dic que si totes les esmenes que s'estan presentant, que si després podem posar-les, donaré una còpia, l'esmena de l'article número 6, l'esmena de l'article número 12, la disposició transitòria quinta, l'emenda consistent en añadir una disposició addicional 14ª, i bueno, això que són el que s'està negociant en Madrid en els grups polítics, en el Partit Popular, però no a sols en el Partit Popular. Si al final se aceptara, té visos d'acceptar-se, doncs potser tota aquesta maquinària que han fet nosaltres de mecanisme de defensa de la nostra cooperativa, que jo crec que ho han fet bé, però no se quedaria res, perquè si s'accepten aquestes esmenes, les cooperatives queden en les mateixes competències i en les mateixes funcions. Però no obstant, tinc que dir que faltaria més l'entitat més representativa de Museros, enguany ha celebrat el centenari. Hi ha altres, com la Societat de Banda de Música i moltes més, que són representatives a nivell cultural i altres aspectes, però encara no són centenaris. Aquesta és una entitat centenària que està en els arrels de la Societat de Museros. Els nostres abuelos ja eren de la cooperativa, els nostres pares també, i bueno, jo crec que tots els que estem així, o quasi tots, perquè no tots som de la cooperativa. Per tant, lucharem a muerte a favor de la cooperativa. I en base a tot això
evidentment el Partit Popular va votar a favor, faltaria més. El Partit Popular vota a favor. Andreu, o Víctor, no sé. Víctor. Bé, nosaltres estem també recordin que això no és cap carrera de res. De fet, nosaltres la presentem sense saber que ells l'havien presentada, sense no volia l'oportunitat de fer-ho. Ens adherim a la moció del Partit Socialista, més encara quan dieu que... Està fent sorollet tota l'estona. No, però és que això ja és pleno, era una... Lo hacía, jo crec que està la FIA. Bé, que deia que ens adherim a la moció, nosaltres bàsicament coincidíem, no era tan legalista i era més genèrica i de fet afegíem, som conscients que de fet, com dèiem així, un dels acords era declarar el suport a les cooperatives elèctriques valencianes i l'aposta decidida per Comú de les Energies Renovables, cosa que no només afectava a les cooperatives elèctriques, sinó que és una gran massada a les renovables, i donar suport a l'esmena que, de fet, la Conselleria d'Indústria ja ha traslladat al govern central per a demanar un tracte diferenciat per a les cooperatives elèctriques valencianes. Suposa que no serà a les valencianes, sinó a les 19 en total. 16 i 2 18. En aquest sentit, esperem que, com diu que està en tràmit, facin cas a aquesta actuació ja de la mateixa Conselleria. Són les que estan discutint del Parlament. I esperem que, com tu dius, que estan en tràmit, realment arribi eixa en concret a bon port. Torna a ajustar-se. Perquè també, ara que també avui s'ha fet s'ha aprovat definitivament la llei de bases de règim local, falta, però vaja, ja està dat i venit. També quan vam parlar d'aquesta moció, era parlar d'un projecte, d'un nou projecte, que això podíem entrar realment de fet, en alguns dels punts, poquets, en això dels regidors, els salaris, sí que s'ha tocat, sí que s'ha rebaixat, però en el que és bàsicament els elements més dañins, que era l'autonomia municipal o els serveis socials que es desmantellen els municipis, s'ha quedat. Vull dir que esperem que facin una miqueta més de cas a les esmenes presentades per a la reforma elèctrica que el que han fet en la realitat. Per l'altra banda, l'estat per votar d'acord i votar no. I retirem la nostra, evidentment no cal debatre dues vegades. Sempre. Jo és que, si aneu, què passa? Teniu tots ja acabat? Apágalo. Sepáralo. Has dado, ¿no? Así que ¿y si gritan? ¿No se mal? Sí, probablement no feia res, no? Mira que nosaltres pensem sempre que les de endavant. Ara se les està, si està en garantia... Ara és el cable que està funcionant. Es este solo. Sí, pero... Si le tocamos el cable. ¿Se va a desconectar? ¿Vas a desconectarlo? Esto no me lo pierdo. No es este, Paco, es este. No, pues este también. Este también va. Este también. Pues si és dos, no ho toqui. El fan és dos. Jo crec que si quan parla el més callem... Sí, pero el problema es que pueda grabar si no los saltamos. Perquè ja haurà de fer després l'acte. No habéis avisado a Obama que era las 7 y ahora se ha conectado. Està ahí... Total. Sí. Pues Vicente, que és la paraula. Sí, així... No, que no és que sigui estrany, però és coincidència, casualitat, que dues mocions igualentes se presenten al mateix temps i al mateix moment. Sí, supongo que no se trata de veure qui és el que vol més a la cooperativa. Si la cooperativa crec que la volen tots. Jo
soc cooperativista, estic a la cooperativa. La mofa hauria de fer una finca de la movia política. Jo negocio 24 comptadors a la cooperativa, estan ficats, 24 comptadors a la cooperativa, es fer cooperativa, i controlo 4 comptadors jo, de la mofa directament, de la cooperativa. És a dir, que soc cooperativista i m'interessa el dia a dia de la cooperativa. De totes formes, són les esmenes que se van a presentar. El problema d'ací és que són 16 pobles al País Valencià i 2 a la Comunitat de Madrid, que són els que n'hi ha cooperatives. Són 18 pobles en la totalitat de la nació. Això, aquests 18 mocions que van haver en 18 ajuntaments, en cas de que siguen en els 18 ajuntaments, que igual hi ha algú que no la fa, o que no la presenta, o que no, van a fer mella en la gran indústria elèctrica, que és el que ha promogut això, o sigui que Museros o Petra van a fer, és que crec que està perdut, ara vaig a votar a favor del pressupost, però crec que no veig el futur molt clar. No veig el futur molt clar perquè són decisions que estan preses ja, i som ja 18 pobles, en tota Espanya, o sigui, 16 en València, ens toca, perquè no sé quant, si això no tinguin la cooperativa Museros, us donaria igual. Ni pensaríem que això existís. En Vinalesa n'hi ha cooperativa, Meliana, però els de Massamagrell no saben ni que existeix. Que me pareix que és una batalla, una pelea, una lluita que no se guanya, crec, ojalà m'equivocada. Molt bé, doncs... Vicente, tens la paraula. Bueno, primer que res, agrair a tots els grups que se voteu, però fer un comentari, diversos comentaris. Primer que res, al senyor alcalde, que les mateixes propostes que d'esmenes també les tinc jo, el mateix que li va arribar a vostè. A més, jo vaig col·laborar en la redacció de la proposta de nova llei de les Corts Valencianes, també recolzant aquest tema, que no són 18 cooperatives, són 20 en tota Espanya, 6, 2 en Madrid, una en Tarragona i una en Castilla y León, que el total de clients abonats a les 20 cooperatives són 49.500 abonats, que possiblement ni juntant-se d'una plataforma de tot el cooperativisme arribarien als 100.000 connectats que marca la llei. Però jo per damunt de tot això, el que dius que si s'han ficat d'acord, no. No, això és una ironia, Vicente, això és una ironia. Jo vull pensar que ha sigut un desliz de qui ha redactat la llei. Perquè tenim raó tots, o sigui, és una gota d'àuia en la mà. Entonces, qui hagi redactat aquesta llei igual no ha pensat que n'hi ha 48.500 persones i 20 entitats que no s'han regulat. I això es deixa totalment abocats a que en els pròxims 3 anys o s'adequen o vagin fora. Per tant, jo crec que la nostra missió, independentment de que tinga o no tinga, i sí que és de veres que aquestes mocions que ha dit el senyor alcalde, que també les tinc, s'han fet arribar a tots els grups polítics de les Corts Espanyoles, a tots, PP, PSOE, els grups minoritaris, i estan tots treballant a veure si se pot modificar, aunque sigan unes disposicions addicionals, simplement en que salvaguardar estas empresas que a veces son históricas. No se trata de fer eco de algo que es imposible. Evidentment, si a les Corts arriben 18 sol·licituds d'aquestes modificacions en l'articulat, doncs potser s'entenen que existeixen i les canvien. De totes maneres, agrair el suport d'aquest plenari a aquesta proposta de resolució. Gràcies. Pues nada, ya nosotros lo hemos anunciado, el Partido Popular va a votar a favor. Sí, no, sí, però continuo dient, encara que tots estem d'acord en que les cooperatives ho veig harto, difícil i impossible. N'he vist de més grosses, de moltes manifestacions, de la mineria anar en caravana a Madrid. Això crec que està presa la decisió. Són 48.000 en 50 milions. És que, i n'hi ha, si desapareixen hi ha servici, però que si desapareix se quedem a cegues. És que jo crec que està presa, i te dic que estic content de la cooperativa de museus, content, jo no sé la de Vinalesa o Meliana, com el museu estic content,
pero me pareix que mos avançava. Però Vicent, independentment de que d'això dona la raó, que pot haver els lòbits elèctrics que estiguen darrere. Sí, però segur. Però el primer pas és la meitat del camí. Sí, però si això... nosaltres ajudem des de l'Ajuntament de Museus, ajudem comunicant això a les Corts, si val per alguna cosa, bienvenido sea. Jo crec que és la nostra missió fer això. No tiraríem la toalla en tot. No, Vicente, per això se va votar a favor. Clar, per això se va votar a favor. Doncs està suficientment debatida. Vots a favor de la moció del PSOE. Se aprova per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que fa referència a